En un ambient gairebé íntim, Ivan Ruiz presentava a la Biblioteca de Viladecans No todo sobre el autismo, un llibre de qui és coautor juntament amb la també psicoanalista Neus Carbonell. Es tracta d'una obra que busca, des de l'humilitat, oferir algunes respostes a un trastorn comunicatiu heterogeni que no sempre és fàcil de definir. Diria que l'autisme és, una, és una sèrie de, de símptomes que es presenten en un moment molt inicial de la vida d'un nen i que dificulten seriosament la seva entrada en el llenguatge, en, en la comunicació, en la paraula i en, i en la relació amb els altres. L'angoixa de qui la bateix, però també de qui l'envolta i com contenir-la mitjançant l'enteniment, va centrar gran part de la xerrada, que es va acabar convertint en un diàleg sobre l'autisme. El que és fonamental és que els pares puguin trobar professionals en qui en qui confiar i eh i professionals que els puguin escoltar, que puguin, puguin escoltar el seu patiment i després que efectivament puguin valorar la situació que en la que està el seu fill i eh posar-se a treballar en, en el tractament de, de les dificultats que el que el seu fill planteja. Bueno, si sóc d'aquesta manera m'han d'acceptar també. No todo sobre el autismo, publicat per Ediciones Gredos, arriba després del seu documental Unes altres veus, on ja plantejava certs dubtes sobre les actuals teories científiques. Ivan Ruiz ja treballa en el seu proper llibre, on abordarà educació i autisme.